Bon dia! Uf, quina son! Avui us ensenyaré la meva rutina. Cada dia el despertador sona a 7:15 i com sóc una mica dormilega, sempre faig una estona al ronso abans de llevar-me. Vinga, va, som-hi! El primer que faig quan m'aixeco del llit és donar de menjar al meu gat. Després me'n vaig al lavabo on em dutxo i em rento bé les dents. Després em raspallo els cabells i me'ls eixugo. I quan acabo, em vesteixo. Abans de sortir de casa sempre esmorzo. He de tenir la panxa ben plena per començar bé el dia. Com veieu, m'estic preparant un iogurt amb plàtan, que és el meu esmorzar preferit. També preparo la carmanyola, que després la prendré per a l'hora de dinar. I quan acabo, frego els plats i tots els estris que he fet servir i deixo la cuina ben neta i endreçada. Un cop llesta, em calço les sabates, em poso la jaqueta i agafo la motxilla amb l'ordinador i la carmanyola. Ja me'n puc anar a treballar. Avui fa bon dia i per això vaig a la feina a peu. M'agrada començar el dia amb una mica de moviment, però a vegades em fa tard i he d'agafar l'autobús. Cap a les 9 arribo al meu espai de coworking, saludo els meus companys i començo la meva jornada laboral a Easy Catalan. Un cop instal·lada al meu escriptori, reviso els missatges del Joan, l'Andreu i la Sílvia i les tasques pendents. Som-hi a treballar! Bon dia, Clàudia! Bon dia a tothom! A les 2 del migdia faig la pausa del dinar. Normalment menjo a l'oficina, però avui vull aprofitar que fa bo. Així que he agafat la carmanyola i he vingut al parc. Quin plaer poder dinar a l'aire lliure! Estic repassant els capítols que comentarem a la trobada del Club de Lectura d'Easy Catalan. Cada setmana ens trobem al Discord i comentem llibres en català, però aquesta no és l'única manera de practicar la llengua. També hi ha les xerrades setmanals amb l'Andreu, el Joan o la Sònia, que són exclusives pels membres de la nostra comunitat. Descobreix tots els avantatges a easycatalan.org/membership. Ara a la tarda he quedat amb el Joan per gravar un nou vídeo d'Easy Catalan. Estic fent una última repassada de les preguntes que farem a la gent. Mira, ja és aquí. Ens pots explicar la teva rutina habitual en un dia de cada dia? Sí. M'aixeco als matins aviat per sortir amb la gossa a passejar. Jo m'aixeco a 7:45, esmorzo, m'arreglo i vaig a la feina i entro a les 9. M'aixeco a les 8, llavors em preparo tot fins a les 8:15, surto de casa a les 8:15 i llavors vaig agafar el bus a les 8:20. I llavors agafo el bus fins a Reus i vaig a la feina. Quan treballo faig de 9 del matí a 1, que menjo una mica, i després faig com de 3 fins a les 6-7 de la tarda. I surto a la 1, llavors em torno i vaig agafar el bus, torno a casa i dino fins les 5 i a les 5 tinc classe fins les 9. I vaig a dormir aviadet, 10:30, 11. La rutina és llevar-me, preparar els estris, les coses que necessito per anar a treballar. Normalment, després de la dutxa, ajudar els meus fills a llevar-se, acompanyar-los a l'escola i després d'això anar-me'n cap a la muntanya o cap al medi natural, que és on jo treballo. Em poso el despertador a les 7, però mai m'aixeco quan em sona el despertador. Llavors m'aixeco potser mitja hora més tard. Al migdia les activitats s'han acabat i puc anar cap a casa a dinar per dedicar la tarda als nens una altra vegada. Em vesteixo, em dutxo i vaig a treure el gos. Estic com mitja horeta passejant amb el gos. No acostumo a esmorzar, acostumo a fer un dejuni fins a l'hora de dinar
Per tant, puc dinar a les 3 o a les 4 de la tarda perfectament. Això és molt comú en mi, tot i que és una hora molt poc habitual. Intentem sopar aviat, aproximadament cap a 8:45, que no s'allargui massa més d'això per tindre una estoneta després de sopar abans d'anar a dormir. Si faig torn de matí, per exemple, treballo de 10 a 3 o a 4, després vaig al gimnàs. Normalment dino entre la 1 i les 2, depenent de què estigui fent en aquell moment. Com és la teva rutina habitual en un dia de cada dia? Doncs, al matí m'aixeco, em dutxo o faig a vegades una miqueta de cosa per casa o algun dia vaig a la piscina, no tant com voldria, perquè em costa una mica aixecar-me. Després ja vinc a treballar. Soc treballar fins les 5 de la tarda, depèn del dia, i per les tardes, els dies que entreno, vaig a fer ioga i potser a les 7, 8 torno cap a casa, faig el sopar i me'n vaig a dormir. Normalment, la meva idea és a les 11, no sol passar sempre, acabo d'anar-me'n a dormir més tard. A mitja matí esmorzo, que no sóc de les que esmorza quan s'aixeca, esmorzo al cap d'una bona estona. Al migdia plegar, si a vegades vaig a comprar també quan plego, comprar una mica de menjar, arribar a casa, si no el dinar no està fet, fer el dinar, després de dinar faig una miqueta de migdiada, que això m'agrada molt. M'aixeco a les 7, marxo a 7:45 a treballar, a les 8 entro a la feina, estic fins a les 3 del migdia, a la tarda me'n vaig un ratet a la vinya, una estoneta a la vinya, estic allí fins a les 6, això més o menys. I després a les 5 se'n tornem cap a la llibreria. I quan plego hi ha dies que al vespre també tinc una miqueta d'activitat o cultural o si hi ha alguna reunió, a vegades faig una miqueta de coses així també. I després torno cap a casa, intento fer una mica d'exercici i o faig tasques de casa o dedico el temps a una mica d'oci, sigui llegir un llibre, jugar a la Play, una mica així lliure, i a les 8 comencem a fer el sopar i el dinar per l'endemà. 3:45, les 6 del matí em llevo. De dilluns a dissabte, els dematins de 10 a 2:45, i llavors a les tardes de 5 a 8:45. A 8:45 tanquem i llavors fem el tancament i a 2:15 ja puc plegar. I els dissabtes ho obrim una miqueta més tard, obrim a 5:45 els dissabtes. I a l'estiu, el dissabte a la tarda, no obrim juliol i agost, que estem molt contentes. Dino en 20 minuts, mitja hora si es toca a la feina. A quina hora més o menys? Doncs 2:45, les 3 i mitja horeta i llavors m'hi torno a posar perquè a 3:30 encarem reunions una altra vegada i tornem a tenir... Mira, m'aixeco a 7:45 per baixar els gossos i esmorzar abans d'anar a treballar. I a les 9, a 8:45 vaig a treballar perquè entro a les 9 i surto a les 2. I després de la tarda, arribo a casa, dino i depèn del dia, vaig al gimnàs o faig feines de casa o me'n vaig a prendre alguna cosa. Torno cap a les 4, 4:30, hi ha alguna tarda que em toca treballar, però normalment el temps laboral és fins a les 4, alguna així, per recollir nens, i llavors tens a la tarda una mica més de marge. Pel que fa a les tasques de la casa, quina diries que és la que et fa més mandra o la que t'agrada més? Plegar roba, tio. És horrible. O sigui, se'n fan unes muntanyes que sembla, l'assassino en sèrie, estàs allà a la cadira esperant-te, una muntanya gegant de roba, és horrible, horrible. Tot el que té a veure amb la roba m'agrada menys que tot el que té a veure amb la neteja d'estris o dels espais de la casa. No m'agrada gens netejar i penjar la roba. Per tant rentar la roba com estendre-la com plegar-la, segurament seria el que... Segurament no, segur és el que menys m'agrada. Ai, fer els lavabos. Sí, diria que és el que menys m'agrada. Netejar i treure la pols, aquesta no, mira, posar una rentadora m'és igual, posar el rentaplats m'és igual. I recollir perquè sempre hi ha algú detrás que ho recull, però és llei de vida de tenir nens. Em costa una mica cuinar. La planxa és el que pitjor. Crec que el que menys m'agrada fer és tot el relacionat amb rentar la roba. A la cuina. Fregar els plats i fregar la cuina és el que em fa més mandra. Posar-la a la rentadora no és gran esforç, però estendre-la i després treure-la de l'estenedor i plegar-la és el que menys m'agrada fer. No m'agrada fregar, però m'agrada molt posar rentadores. I n'hi ha alguna que no t'importi fer o que no et costi tant? Fregar plats. Sí, fregar plats. No em desagrada. I passa l'aspiradora. M'agrada molt endreçar. Planxar no em desagrada, perquè a més normalment vaig mirar la tele i a les nits. Ordenar l'habitació i, no sé, passar l'aspiradora.
Plegar roba em relaxa, és a dir, posar una rentadora, després plegar-la perquè jo em poso els meus cascos i estic allà organitzant la roba. Potser escombrar i fregar el terra és algo que m'agrada bastant. Em poso bastant en el paper i ballo amb l'escombra, llavors és més divertit. La que menys em costa, plats, cuina, rentar plats, això, sí. La cuina m'hi trobo bé. L'escombrar i el fregam és una mica més fàcil perquè em fico la ràdio o algun podcast i ja és una mica més... es passa més ràpid. Rentar roba i estendre m'agrada bastant, rentar plats no em desagrada. Bueno, a veure, no n'hi ha cap que t'entusiasmi, però vas fent, home, potser allò dels vàters potser és el més pesat. Sí, crec que fregar el terra i el lavabo és el que menys pal em fa. Sí. Que curiós, bueno, doncs ja està. Sí. Que cansada estic. M'agradaria quedar-me al sofà mirant sèries fins l'hora de dormir, però tinc moltes tasques de casa pendents, així que el descans haurà d'esperar. Primer he de fer una rentadora perquè tinc un munt de roba bruta al cistell. Després també he de passar l'aspiradora per treure els pèls del gat. A més, he de fer el sopar, faré una mica de pasta, i també he de fer la carmanyola per demà. I quan acabi la rentadora, doncs he d'estendre la roba. Ja són les 9 del vespre i per fi puc relaxar-me. Ho tinc tot fet. El millor moment del dia és quan m'assec al sofà i miro una sèrie mentre sopo. Entre 2 i 3:15 me'n vaig al llit. M'agrada agafar el son llegint unes quantes pàgines del llibre que comentem al Club de Lectura. I així s'acaba el meu dia. Què en penseu de la meva rutina? És gaire diferent de la vostra? Expliqueu als comentaris. Bona nit! Ens pots explicar la teva rutina habitual en un dia de cada dia? Sí. M'aixeco al matí amb tu del llit. No! M'agrada posar la rumba per casa, perquè neteja el terra. Perquè la meva parella no neteja gaire bé el terra. S'ha acabat. Don Lucid. A més és mentida, perquè sóc jo l'única que neteja el terra. Estàs esgant l'entrevista. Ja està, no tinc més preguntes per a aquest senyor. Gràcies.